ja arriba l'estiu. Jo crec que ja quasi estem a l'estiu. Anem a fer avui una manualitat que te va servir per a jugar aquest estiu a la piscina o on tu vulguis, val? És molt facileta, molt facileta. Mira, agafem un got. Tenim la goma eva, del color que a tu t'agrada. Això pots fer moltíssims. I anem a dibuixar el got, a la vora del got. Un cercle i un cercle. Si vols el tanques i si no, no passa res. I ara des d'ací anem a fer una mena de triangle. Puig, baix, puig. I ja tindríem el peixet. Anem a retallar. Si tu saps dibuixar un altre tipus de peix, pots fer el que a tu més t'agrada, perquè segur que dibuixes molt millor que jo i sabràs fer peixos de moltes classes. Retallem espaiet per la vora. Com hem retallat tantes vegades, segur que ja ho fas de categoria. I ja estaria. Ja tenim el nostre peixet. Anem a fer ara un poquet de decoració. Li faríem, per exemple, una ratlleta per ací, un ullet gran, que els peixos tenen els ullets grans, i una boca, com sempre, amb un somriure. Vale? I si vols alguna ratlleta, així en l'aleta de darrere, i ja tindrien. Com t'he dit, pot fer molts, de molts colors. Què anem a fer ara? Agafem un clip d'estos que se posen en els fulls, vale? L'obrim un poquet i anem a enganxar-lo a la boqueta del peix, al prop de la boca. Punxem i ja el tenim preparat. Val? El deixem esperant. Anem a fer ara la canya. Anem a fer una canya de pescar. Jo vaig a gastar un palo d'estos que ens donen els xinesos per a dinar. Si no tens, no passa res. Un pal de pinxos, una canya, un trosset de cartró, el que tu tingues, no passa res. Agafem el pal i agafem un trosset de llana que anem a posar doble, ¿vale? I per la part que no està xum, per la part que té les dues puntes, anem a enrotllar així en el pal, enrotllem un poquet i fem un nus. Agafem, passem i anudem. A veure si m'és. Seguida. Vale. Un poquet fort per a que se quede la llana penjant. I a la punta de la llana anem a penjar un altre clic d'estos dels papers. El fiquem per ahí, el fiquem i ja està dins. Vale? I ara, amb ajuda d'un matxor, perquè això està un poquet dur, anem a obrir el clic de manera que mos quede com si fora un ham. Vale? Molt bé, ja tindríem el joc. Com t'he dit, pots fer peixos aixina. Mira, jo tinc així fet de purpurina, que queden molt bonicos. Pots fer també estreles de mar. Pots fer anemo, un peix pallasso. Pots fer un polp. Pots fer el que tu vulguis. Val? I ara anem a jugar. Mireu, ja tenim la canya, tenim tots els peixos damunt la taula o a terra, val? I ara hem d'enganxar amb el clip que tenim a la canya el del peix. No és fàcil. Ai, mira, ho he aconseguit! Val? I tenim una altra cosa. Estos peixos saben nadar. Pots posar-los en aigua, a la banyera o en una safata o on tu vulguis, i en l'aigua que estan nadant també pots pescar-los. D'acord? Bona pesca!